Catalunya viu un dels moments més intensos políticament dels últims 100 anys, sense cap mena de dubte. És per això potser que l'any passat vam editar aquest llibre, del republicanisme a l'independentisme. El llibre recull una sèrie de ponències, d'articles, de conferències que van tenir lloc a l'Espai Macià de les Borges Blanques el juliol del 2014 en el marc d'un curs de la Universitat d'Estiu de la Universitat de Lleida que jo mateix i l'Antonieta Jarne vam coordinar. El llibre és el primer de la col·lecció Espai Macià, una col·lecció que bàsicament vol contribuir a difondre el pensament i la trajectòria política del president Macià i que va estretament vinculat al centre d'interpretació que tenim aquí a les Borges. El llibre ha estat editat juntament entre l'Ajuntament de les Borges i Editorial Fonoll. Entre altres objectius, pretén conduir-nos una mica pel camí del pas de l'hegemonia política del republicanisme de principis del segle XX fins a l'hegemonia de l'independentisme avui en dia. La tesi del llibre vindria a ser aquesta, la idea principal de com l'independentisme avui en dia ve a ser precisament això, una nova forma de republicanisme, potser ara estretament lligada a una nova forma d'entendre la nació catalana, el poble català, cap on hem d'anar col·lectivament i també d'on venim, d'aquí que reculli precisament aquesta trajectòria republicana històrica. El llibre conté articles d'Agustí Barrera, Ferran Dalmau, David Bassa, Antonieta Jarne, Fermín Roviralta o jo mateix. D'entre aquests articles, Fermín Roviralta precisament ell ens explica una síntesi de la història del moviment independentista com a fenomen històric fins a més o menys la dècada dels anys 80 del segle XX. Ens fa tota una trajectòria des del primer independentisme històric fins gairebé a finals del segle XX. L'Antonieta Jarne i jo mateix ens ocupem en dos articles diferents de dues figures importantíssimes per entendre el republicanisme a la demarcació de Lleida, però també tot Catalunya, com són el cas, en el cas de l'Antonieta Jarne, del Josep Maria Espanya, i en el meu cas de Pere Mies i Codina, els dos, les úniques persones, a més, que en el seu moment van ser primer consellers amb la Mancomunitat de Catalunya i després, altre cop, consellers amb la Generalitat Republicana. Agustí Barrera ens explica una part viscuda per ell també de la trajectòria de l'antifranquisme republicà durant el franquisme, específicament pel Front Nacional de Catalunya. Ferran Dalmau explora, com jo havia fet en el seu moment amb un llibre, la història d'època, l'Exèrcit Popular Català. I finalment el David Bassa ens aporta una visió de la història, diguéssim, més actual, de l'independentisme, de la transició cap aquí. Allà on acaba, diguéssim, l'article de Fermín Roviralta comença el de David Bassa. En aquest sentit, penso que el llibre del republicanisme i l'independentisme pot ajudar a entendre millor on estem políticament, d'on venim, sobretot, i ens aporta una visió àmplia del fenomen, que transcendeix l'etiqueta d'independentista per anar a buscar, o d'independentisme per anar a buscar d'on veu aquest moviment polític i si s'alimenta només, com a vegades, diguéssim, s'ha acusat de ser un moviment purament nacionalista. Veurem en aquest llibre com no és així, sinó que veu d'una profunda tradició cívica i política heretada del republicanisme històric.